Bon dia, assistic a Trecamí, avui acompanyat del prior de Carmelites i del senyor alcalde que després mos pegarà la xarra. Estem presentant el nou pavelló Llorenç, que jo li dic el pavelló de formigó. Ja tenim l'estadi de la ceràmica, pues ara el pavelló de formigó. Té collons l'assum, perquè al principi va haver un malentès, creíem que el club tenia que pagar un paelló. I vaig dir, home, el paelló el pagué jo. I ja me direu lo que és, l'arreglo, la beguda. I me diu, bueno, 1.700.000 euros. I jo, collo, quin paelló més car. No, és un pavelló polideportiu perquè puguem vindre tots els clubs així, entrenar, jugar les 24 hores, que la gent se posi en forma i forta, com el senyor alcalde que mira que bragat està que fa peses o crossfit. Avui és un gran dia per als vilarealencs amb la inauguració d'aquest nou pavelló Llorenç, que no ha costat cap perra al poble. L'ha pagat tot el Tito Roig i els terrenys eren dels carmelites. Un pavelló d'ensomni, modern, funcional, equipat fins a l'últim detall en tot el que ni poguéreu imaginar, com porteries, cistelles de bàsquet, grades amb seients per al públic, dutxes amb aigua freda i calenta. Ja mos havia avisat de que pegaria la xarra i és que li dones un micro polític i se te fa de nit. Així que anem a finalitzar l'acte, a dinar rapidet i tots a fitxar al treball.